Sí, en aquests pocs dies de la conselleria i del conseller, hem vingut a confirmar les primeres insinuacions. Estem parlant d'una situació diferent en lo formal, no es tracta d'aquella situació de no diàleg o de diàleg abrupte que veníem acostumats a no tenir amb el conseller Boi Ruiz, però és evident que traspua que darrere d'unes insinuacions, insisteixo, que pretenen seduir, hi ha, com sempre, els eufemismes que amaguen l'ou. L'ou, en definitiva, és la no renúncia explícita en això que es preuen de manifestar com a sistema català, sistema mixt, sistema, en definitiva, de col·laboració públic-privada. Aquests dies estan apareixent multitud d'iniciatives que justament parlen d'una manera bondadosa de la interacció entre el públic i el privat. Nosaltres hem constatat, hem defensat i seguirem defensant que sense pretendre abolir ni acabar amb el mercat privat, que és una realitat, la separació entre allò públic i allò privat ha de ser nítida i transparent. Altrament, sistemàticament, s'acaba amb una utilització de recursos públics a favor de beneficis privats. I això és intolerable, i més en temps de vaques poc grasses com les actuals.